La Fundació Campdrò fa 8 anys que està al barri de Sants i Hostafrancs. Està atenent en aquests moments a més de 80 persones que estan en pobresa i vulnerabilitat. Entre ells, sobretot, som referents en famílies, infants i gent gran. En aquests moments, el centre acull a les persones per menjar, en el qual els donen l'àpat, però com nosaltres sempre diem, el més important no és el plat a taula, sinó és l'atenció. Bueno, me parece una labor extraordinaria. Yo hace casi 6 años que vengo y la verdad que aparte de un sitio donde me solucionan el problema alimenticio, pues he encontrado un grupo de personas y de amigos que son casi como una familia, ¿no? Aquí engeguem tot un programa que és gastronomia solidària de la mà del nostre xef Eduard i fem que podeu gaudir i al mateix temps podeu ajudar a la Fundació. Campdrò és un projecte global, individualitzat i és un projecte que el que està és al costat de les persones.